Sant Pau de Segúries ha amenitzat els darrers dies de les festes de Nadal amb la descarregada d'antiguitats. El pavelló municipal ha variat el seu aspecte habitual per acollir un gran ventall d'objectes de tota classe i mida que han despertat la curiositat de veïns, visitants i curiosos en general. Una oportunitat per fer efectiva una compra diferent en família o amb amics en una etapa on el consumisme de productes nous és un dels trets característics. De fet, ha estat la primera vegada que s'ha col·locat aquesta proposta en època nadalenca. I van venir l'estiu i va anar molt bé i, bueno, el poble ha sigut molt amable de tornar-nos a cedir el pavelló i hem provat aquestes dates. La descarregada d'antiguitats i el mercat dels innocents han estat els dos reclams que ha proposat la vila durant aquests dies, més enllà de les propostes típicament nadalenques. Les antiguitats han servit per donar el tret de sortida al 2020, que, igual que l'any passat, també es presenta actiu a Sant Pau de Segúries.